Del partit a la pista, l'Azul Marino, un rival de Challenge, però amb un potencial de Lliga Femenina, hi ha hagut brots verds en forma de sensacions i primers automatismes. El bloc nacional de la temporada passada està amb molta confiança pel nou repte. Pel que fa a la nova base, Elis Ramet va anotar 10 punts amb pinzellades del que és capaç de fer. Ramet ha tingut un estiu llarg, però emocionant amb la disputa dels Jocs Olímpics en Bèlgica. La directora de joc ha estat sota la tutela d'una base del talent de Julie Van Loo, jugadora de les Mystics a la WNBA. Ara, Ramet arriba a Badalona amb ganes de plasmar l'experiència obtinguda en les grans ocasions amb jugadores joves com poden ser Deva Bermejo o Inés Santibáñez. Maybe a little more experience than the other girls, but I just try to help the team, to help the players. I need to get better myself too, so I'm not like the veteran player, but I try to give my experience. Every athlete dreams of being there. Once we were there, it was also very close to Belgium, so like the gym was full of Belgian people, so it was really cool. Pel que fa al joc interior, Geldof i Koulibaly comencen a donar mostres del que pot donar de si la pintura, sobretot per la presència que ha de donar la pivot de Mali. 192 centímetres de força, però també talent, com ho demostren els 18 punts el dissabte. També està a un gran nivell i ajudarà l'altre interior, també de Mali, Halima Dembélé, que tampoc ha tingut descans aquest estiu. Més difícil està sent, de moment, l'adaptació de Wells a Badalona. Que sembla que tinguem dos ritmes dins del mateix equip, però jo crec que dia a dia anem una miqueta, no?, com enganxant les coses. Està clar que pel tipus de jugadora que tenim, hem de donar-li intensitat tant a darrere com a davant i també tenint en compte que tenim jugadores grans que segurament doncs, ens donin moltes possibilitats a la part interior. Jo crec que és una miqueta això, no? Trobar aquest equilibri entre les dues parcel·les. La penya jugarà demà, divendres, a la pista a l'Araski. 48 hores després, les verdinegres visitaran Sant Sebastià per tancar la gira al País Basc contra l'IDK Euskotren.